Vale, un aplauso también, porque os llamo a Pablo también, con el gol de Peixoto también. Que colabore en todo. Y eso es para todo el veinado. Un aplauso de Burgues del tío Paco de Pusol, con 20 años. Muy bien. Ahí está. Ellos son de Teferí y van. Qué monada. Muy bien. Ay, qué monada. Vale, y Pepe del Tremolar también, que tenemos ahí. Ay, qué gracia. Vale, avante Burgues, un aplauso. Ay, ay. Que vienen ya con sus años también a Paiporta, de Pusol. Vale, Pepe del Tremolar, van. Los amigos Caballo de Catarrocha y la Peña del Val vienen en esta reata, en este carro gros. Ahí van el Germán Rollo Catarrocha, con la piña del Caballo Catarrocha, de Sánchez de Alvado también. Un aplauso para el chat de Mundo que tengo miedo. ¡Ah, qué grande! El macho y Dabas marcan 2, 4, 5, 10, 10 y 12 con el niño. Ahí está Ricky. Y Cayetano Pereí, conforme a Pascu, en el carro de Gredolí. La cancha, a mí es un caballo, Catarrocha y Alvado. Tranquilos y agarreu les bolses. Tranquilos. Ja quan mogui un aplaudiment, Cayetano, que m'alegre molt de voler coixejant per i tu a peu. Vale, cuidao. Y ahora, este San Canchete de Catarrocha también. Muy bien. Una pelota. Y una capilla de Catarrocha. Pasa. Ya le está enganchada. Caballo blanco es para otros, son con igual. La cuadra en Catarrocha, muy bien. Vale, va. Y marcando. Sí. Muy bien. Vale, anem per Santa Bàrbara. Ara Martínez també, pitjarra de Santa Rocha. Anar cap a l'Ulta. De molta categoria també, a veure. Ahí avanza. Vale, van. Ahí enganchate en los coches de competición. Thank you.
tengo que los ampare. Medina, el saque de Mora y compañía de Torres. Un aplauso, mireu que apareix desde la mexicoteta hasta el final. Moltes gràcies també als aparells del dia de gala que se sap. Això com els que sota quan fiquen el traje bo, a Sant Antoni fiquen més les cavalleries dels aparells bons. Molt bé! Normal de hecho, pero para el final. Aquella cavalleria fa el que fa, posa un munt de hores i dies. Avant. Les cavalleries de la famosa quadra que fan Picassel, les dues, escoltin. Mireu, mireu, mireu també, a veure, si l'apullo és una mà. Un aplauso igual. Només en vindre ara a la festa, el mèrit el mateix. Són passa les persones, sempre no estem igual. Llavors està blanc ara, abans. Són cavalleries a donar el gran mestre. Un aplauso ahí, molt bien. Levanten a les amazones, també. Vale, avant, vale, avant, ja ho he dit. Sí. I un aplauso igual, eh? I ara les quatre cavalleries, quatre amazones ahir. I molta tranquil·litat, tranquil·lis. La famosa quadra dels potes de Picassel. I un aplauso per haver vingut a Paiporta en guany, esta famosa quadra que no ha vingut tots els anys, no? Ya está caído una cuadra de este que es una selección de caballos. Ahí,
cuidado. No vamos a fallar ninguna y continuo de Chirivella. Muy bien. Está jugando el pobre, ¿eh? Siempre se ve. El pal ahora la saque de Montana. La enganxeta també de Reyes del Val, un aplauso. Ahí també Amazones, els tres, cap i xiu tenen les dones també de les saques de Montaro. Allà vora mar. Ahí molt ben anar. Molt ben anar. Y ahora mis amazones, que de caballería son de la famosa cuadra de Picaña, el asilo, famosa cuadra del tío Genaro, que se dio la cuadra del asilo de Picaña. Todos estos caballos vienen del pueblo y del costado de la cuadra el asilo. Muy bien, un aplauso de este caballo blanco también. Se dio la doma a peu. Per d'anar a muntar xinès, no. A peu li marca la faena i el cavall obedint, mira. El cor me alça les mans, ell també. Els cavalls tenen molta doma, eh? Sí, obedients i que tranquils. El bo que tenen és això. Un aplauso ahí. Molt bé, sí, sí. Tot manant a peu. Doma a peu, que se diu, i què ben fet això. Tranquil. Molt bé, un aplauso ahí. Està classe de cavall holandès, que això no té el temperament de l'espanyol, i té igual de doma més, i és més tranquil. Molt bé, molt bé, sí, bé, bé. Ahí estan els aplausos que ho diuen tots, bé. Vale, abans, una altra amazona, de la mateixa quadra de Picaña. La quadra de l'asilo de Picaña, què cavalleria n'hi ha en aquesta quadra? El seu propietari passant els cavalls. Vale, abans. Quina serietat, eh? Cavall i la persona manant. Cal que no ho pregueu, que està manant ella el que ha de fer. Molt bé, un aplauso a aquesta amazona de l'asilo de Picaña i un altre cavall més de Picaña. A veure. Cuidao que s'aguarà, no? Ahí, de costa, molt bé.